has vingut fins aquí? Corrent. Corrent, eh? Ja us vaig dir que era una mica estrany. Va, anem. Adéu, Marc. Ja has estat presumint, fill? No, jo no volia presumir, pare. Però és que a la gent com en Brad em venen ganes de trencar-los la cara. Sí, ja ho sé, ja ho sé. Ja sé que no està bé, però... No, sí, ja ho entenc. Això de poder fer tantes coses que l'altra gent no pot fer i haver-te d'aguantar deu ser una mica dur, segons com, oi? Sí. Sí, esclar. Quan jugo a futbol, per exemple, sé que podria fer molts més gols. Esclar que sí. Tants com volgués. Sí? Que una persona faci les coses que és capaç de fer, això és voler presumir? No. Un ocell presumeix quan vola? No. No, però escolta, quan et vam recollir, vam pensar que t'apartarien de nosaltres quan descobrissin el que ets capaç de fer, i això ens preocupava. Quan un home es fa gran, veu les coses molt diferents. Ho veu tot més clar. I si d'una cosa estic convençut, fill, és que si tu ets aquí és per algun motiu. No sé per quin, ni qui et va enviar. Potser és per... La veritat és que no ho sé. Però el que et puc dir és que no ets aquí només per fer gols. Gràcies, pare.